El temporal a la mà avui marca el temps a les illes, amb ones que al canal d'Eivissa, per exemple, han arribat a superar els 6 metres d'altura, altura màxima. I fixa-vos, el cel avui a Menorca està molt variable. Cap a la zona del Ponent, situació complicada, cap a la zona de Ciutadella, en temperatura bastant suau. Ara és de 15 graus, amb aquest vent de llebeig que ha arribat als 60 km per hora. A la bocana del Parc de Mahó, les onades arribaven a pràcticament 3 metres d'altura, amb altura màxima de 5 metres. Cap al nord de Mallorca el temps era més tranquil. Encara una mica de mà de fons, però dins la badia d'Alcúdia el temps era molt més marcat per la bonança, una situació també de cel mig enterbolit, amb algunes clarianes i temperatura que s'ha enfilat fins als 17 graus. Ara n'hi ha 15, amb vent que també domina de llebeig. I fixeu-vos a Santa Eulària del Riu, així trobàvem el riu de Santa Eulària, situació marcada per la variabilitat. Ja des de primeres hores arribaven els dígols, que en aquest sector han deixat 4 gotes, la temperatura s'ha enfilat fins als 15 graus i ara n'hi ha 13, amb el sud-oest com a protagonista, que ha arribat a superar els 50 km per hora. Bon dia, som a punt de començar el cap de setmana de moment amb una situació marcada per l'arribada de núvols una altra vegada des del Ponent, que deixen 4 gotes a primeres hores a Eivissa i a Formentera, i que aquestes properes hores poden continuar arribant a punts de Mallorca i de Menorca. Serà molt poqueta cosa, precipitació molt feble. Fem un repàs ara a les mínimes que hem tingut aquesta passada matinada. S'han suavitzat una mica, han de ballar respecte a les que teníem dijous, així tot han estat suaus. En aquest cas, per exemple, cap a Sant Joan de Labritja no baixaven de tota la nit dels 11 graus, dels 13 d'Eivissa, dels 12 a Sant Josep, 12 també a Sant Francesc, i a Mallorca ens hem mogut entre els 11 graus d'Andratx o els 12, per exemple, de Campos, 13 la mínima registrada a Solla, 13 també la mínima avui que teníem a Ciutadella, i entorn als 12 graus d'Es Mercadal i també cap a la banda de Mó. S'ha mogut poquet el termòmetre, ara en molts casos entre els 15 i 16 graus. Vent que ha bufat amb molta intensitat. Fem un repàs als cops més importants registrats a les illes, en aquest cas cap a la zona de la península de Llevant, a Setudosa, un cop de vent de fins a 129 km per hora de llebeig, a Alfàbia, a 1.000 metres d'altura, 102 km per hora, a Sant Salvador han superat els 90, que a la Ratjada hem arribat a superar també els 80 km per hora, a Sant Joan els 76, i també cap a l'aeroport d'Eivissa han superat els 74 km per hora, també entorn al 71 cap a la zona de l'aeroport de Menorca. Vent del sud-oest com a protagonista, aquest vent de component oest continuarà afectant l'arxipèlag aquests propers dies. Fem un repàs ara en forma de fotografies, així com han tingut la jornada. Començàvem amb aquesta imatge espectacular de la lluna. És la lluna plena, la primera lluna plena d'aquest mes de març, perquè és un mes que tindrà dues llunes plenes. Des de la badia de Pollença, el cel mig ennigulat, i ara ja tenim aquest temporal de mà, protagonista cap a la zona de la badia de Palma, també des de Ciutadella, en aquest cas des de Cal en Bosch, veiem aquestes onades importants, entre 2 i 3 metres d'altura. El migjorn de Mallorca, ben afectat, en aquest cas, fotografia des de Sant Bou. I en Maqueret la situació ja era més tranquil·la, cap al nord de Menorca encara quedaven alguns redols de mà de fons, des d'Es Mercadal el cel mig enterbolit, i en aquest cas també des d'Eivissa. Veiem aquest cel variable, estones més tapat amb temperatura, que arribava a pujar a la zona d'Eivissa de Formentera fins als 16 graus i han tingut algunes precipitacions. I en aquest cas han estat pluges febles. Fem un repàs ara en directe, així com tenim ara mateix el temps arreu de les illes. Començàvem amb la càmera situada a Serenal, dins la badia de Palma. Ara sembla que la situació és més tranquil·la. La temperatura és de 15 graus. El cel, però encara mig ennigulat, pot fer 4 gotes aquestes properes hores. De Serenal amb 15 graus, anem a la Savina. 4 dècimes de litre han caigut en aquest cas cap a la zona de la Savina. El cel encara ben ennigulat amb una temperatura de 14 graus i el vent, que bufa moderat, del sud-oest. I de la Savina ara cap a la zona de Porto Colom. En aquest cas, a Porto Colom, llevant de Mallorca, 16 graus de temperatura, és de les més suaus de les illes i encara amb aquest cel mig ennigulat. Vent de ponent, 52% d'humitat. I cap a la zona de Sant Josep, un temps que està marcat a Eivissa també per l'arribada de més núvols. Fixeu-vos, Sant Josep, cel ara ben tapat, amb una temperatura de 14 graus, vent de llebeig amb un 93% d'humitat. De Sant Josep, una situació
regió d'Eivissa, amb aquest cel més tapat cap a la zona de Ciutadella, encara amb qualque porció de cel clar. La temperatura arriba als 15 graus i també el llebeig de fins a 60 km per hora. Les imatges del Meteosat ens mostren una situació que està marcada per l'arribada de les nigulades. Ja des de primeres hores arribaven a Eivissa i a Formentera i a poc s'ha anat tapant a la resta de l'arxipèlag. Emma, la borrasca que ens ha marcat el temps d'aquestes passades jornades, ja es troba situada cap a la zona del sud de les Illes Britàniques. S'allunya, però darrere elles se n'han d'anar formant més, arribant aquests braços, aquests fronts a la zona de la Mediterrània Occidental i deixaran aquests propers dies un ambient bastant variable. Fixeu-vos, amb aquesta previsió pel cap de setmana, els mapes en superfície ens mostren precisament la formació d'aquestes borrasques cap a l'àrea de l'Atlàntic i el pas successius de fronts que deixaran només, sobretot cel ennigulat, molt poqueta precipitació. A partir de diumenge arriba un poquet més d'aire fred, les isobares juntes. Això vol dir que el vent continuarà bufant amb força, especialment entre demà dissabte de ponent, més de llebeig a partir de diumenge. De moment, el que tindrem avui cap vespre és un cel pràcticament tapat arreu de les illes. Cel ennigulat amb precipitacions febles, la temperatura sense grans canvis, amb aquesta situació a la mar complicada. Àrees de forta maror i ones que fins i tot poden arribar als 2,5 metres, 3 metres. Cel ennigulat, qualque precipitació especialment a partir del vespre i demà dissabte un temps bastant tranquil. De fet, a punts de Menorca el dia començarà amb molta tranquil·litat, amb el cel pràcticament destapat i a mesura que vagi avançant el dia arribaran més núvols que ja al vespre podran deixar qualque gota. Al vespre de dissabte, diumenge a Menorca. Temperatures s'enfilen una mica les màximes entre els 16 i 17 graus. A Mallorca també començarem demà el dissabte amb dia molt assolellat, però així com vagi avançant al matí, ja començarem a tenir més núvols a tot l'arxipèlag. Qualque precipitació a partir del vespre, temperatures més elevades entre els 17, 18 o fins i tot 19 graus de temperatura màxima. El vent continua bufant de component oest i bufarà en cops moderats. A Eivissa i a Formentera, també des de demà matí, arribada de més núvols. Així com vagi avançant el dia, el cel estarà més tapat, vent de llebeig que farà que la situació a la mar sigui complicada, àrees de forta maror i temperatures més elevades, màximes que ja arribaran una altra vegada als 17 o 18 graus al sector nord de l'illa d'Eivissa. Pel que fa a la situació a la mar, continua complicada a tota la Mediterrània Occidental. Vent que bufarà de llevat de força 4 a 5 àrees de forta maror. Això vol dir ones de més de 2 metres demà a matí. Per tant, una situació marcada per l'arribada de vent de component oest que diumenge tornarà a ser el protagonista. Diumenge vent de llevat moderat i un dia de cel bastant ennigulat. Bona part de la jornada, precipitacions de matinada de dissabte a diumenge. Després, moltes clarianes, però a partir de diumenge cap vespre tornen a arribar núvols que podran deixar una altra vegada algunes petites plogudes. Temperatures en lleugera baixada, les temperatures màximes. I aquests propers dies, la propera setmana, encara marcada per la variabilitat. Cada dia pot fer qualque brusca, poqueta cosa. No esperant precipitacions importants. Dilluns baixa una mica la temperatura, continua el vent de component oest i també alguna petita precipitació. Dimarts, dimecres, no canvia el termòmetre, molt semblant, no seran temperatures baixes i la situació encara marcada per aquesta presència de cel mig ennigulat, estones més i també per la possibilitat de que faci quatre gotes. Per tant, variabilitat. Ha començat aquesta primavera meteorològica marcada per la successiva arribada d'aquests fronts cap a la zona de la Mediterrània, amb aquest cel mig tapat i també amb qualque brusqueta. Bon dia, bon cap de setmana.